em sap greu no ser el candidat de la CUP, perquè aquests anys no ho he fet malament. Ningú no m'ha criticat mai. És que, Carles, perquè algú critiqui, primer has de fer alguna cosa. És igual, la Dolors Sabater segur que sabrà tornar a donar-li a la CUP el mambo que necessita. I ja tant! Està. Té un currículum espectacular, 45 anys d'activisme. Va fer fora l'Albiol de l'alcaldia de Badalona i s'assembla a la Pilarín Vallès. No pot sortir malament. Mira, deu ser ella. Mambo! Us he portat un detallet per celebrar l'aliança amb la CUP. Uneix el millor dels dos mons, l'anís del mono i el calimotxo. L'animotxo! Tasteu-lo. Salut. Una puta merda! Però no ens encallem amb això. Bé, si hem de treballar plegats, m'agradaria que m'expliquéssiu com funciona la CUP. Malament i a rebuf del cabreig dels votants cap a les altres forces independentistes. Com funciona com a organització, burro? Mira, t'ensenyem el local i ho aniràs veient tu mateixa, eh? Som-hi! Passa, passa. Gràcies, maco. A la CUP som molt organitzats i tenim una sala per cada cosa. Aquesta és la sala de decidir coses en assemblea. Vinga. Aquesta és la sala de decidir quines coses decidirem en assemblea. La sala d'amagar-nos i xiular quan es barallen Junts i Esquerra. Sala de preguntar-nos per què collons ens van presentar al Congrés espanyol. Sala d'enviar-li whatsapps al David Fernández suplicant-li que torni a presentar-se. No t'ofenguis. I la sala de cagar-nos en el Jordi Graupera per dividir el vot INDEP a Barcelona i deixar-nos sense regidors. Bé, hi ha molta feina per fer, però pitjor m'ho va deixar l'Albiol a Badalona. Alguna cosa més? Sí, que es passen tot el dia barallant-se entre ells. És el cap d'en Mas? Correcte, 2016. L'últim gran trofeu de la CUP. Fuig, ara que encara pots. A més, què fas presentant-te amb aquesta gent? Tu no anaves a les llistes de Junts, Pilarín? I finalment, la darrera sala de nova construcció. Però és un armari. Sí, l'armari on t'hauràs d'amagar per defensar que hem demanat un referèndum pel 2025. Sort! Ho veus, Pilarín? Ja t'ho he dit que fugissis, però mai ningú no fa cas a l'Artur. Algú pot pujar les ulleres?